Bona nit. Avui entrevistarem a la científica Marina Vidal i a la seva ajudant Andrea Raposo, que confirmen haver trobat vida a mar. Ara passarem en directe amb la reportera Aida Miquel. Bona nit. Avui ens trobem al laboratori científic de la Marina Vidal Sabent. Ara passarem a fer-li unes quantes preguntes. Hola, bona nit. Bona nit. Com que ens hem assabentat que ha trobat vida a mar, ens preguntàvem de què es tracta aquest últim invent. Doncs per molt increïble que sembli, hem trobat extraterrestres. Estàs segura de que són extraterrestres? Sí. Com els va trobar? O com els va descobrir? Gràcies al satèl·lit TDE. Com que hi ha molts rumors d'on s'han trobat, és veritat que s'han trobat a mar? Sí, a mar mateix. Quan va trobar els extraterrestres, com va reaccionar? Va ser fantàstic. Algú la va ajudar? Sí, un estudiant d'astrologia. El satèl·lit del qual hem parlat abans el va fer vostè? Sí, amb peces que em van sobrar del meu últim invent. De què es tracta aquest últim invent? Un telescopi amb molta capacitat. Quan va tardar a fer el satèl·lit dels extraterrestres? 5 anys, aproximadament. I els extraterrestres parlen el mateix idioma que nosaltres? No, però estem estudiant l'idioma que s'expressen. Moltes gràcies per respondre les meves preguntes. Aida Miquel, a Telenotícies Bescanó, al laboratori de la Marina Vidal. Andrea, anem a connectar amb els nostres extraterrestres. Amb aquestes sorprenents imatges acabem a Telenotícies. Bona nit a tothom.